turó del descens, muntanya que t'aplanes, que t'afones. No hi ha carena que no s'hagi de respondre amb la vida profunda. Davant en les muntanyes, baixen més i més avall, s'ensoten, es concaven fins que s'ensorren seminals les seves neus, com la creu de les muntanyes que moren a muntanya, com les muntanyes mortals amb la creu, com les golfes obscures d'una terra que alça el que crucifica, perquè la terra mor al cel en cada cim i se n'esglaia la punta de tot, i la creu marca insistentment allà dalt aquest esglai geològic de morir el món en cada cim. I res com la creu no expressa aquesta alçària pouada, aquest enfondiment de terra en la llum, que fins i tot els turons completament emboscats s'assenyen al cim de tot tantes vegades com arbres alzina, amb els troncs de dalt a baix i l'horitzó de cap a cap.